Yo anava a les monges y todos los días me castigaban cuando me pillaban en la maestra. Y me duien els pàrvuls, els xiconinos, en la llibreta i si anava pegant voltes per allí que se burlaren tots de mi. Però així tota la vida? Tota la vida, sí, perquè me canvio ja quan me casí. Sinó que mira, no és que mi hija serà sorda. Diu, ui, perquè soy sordo. I jo dic, i jo què? Le conté la meva història. Lo que han fet tu, dice, haguera pogut hasta trastornarte. El nervi, com se desarrolla en l'altra part, al canviar-lo, han hagut casos de trastorno. Per voler-los. Però bueno, ja està. Has nascut en Quart de Poblet? Sí, és veritat, en la cabanya de Carràs. Què recorda del poble quan era xiqueta? Els carrers, els voltants... Molt. Mira, així en este carrer, al final, la última finca que n'hi ha era un cementeri. Ah, sí? Però era gran o...? No, que jo ja el conegui que no era cementeri. Era un solar que anàvem els xiquets, anàvem a jugar allí, agarràvem la caireta i anàvem a prendre el solet allí, perquè no estava tancat, estava obert. Però en la paret, en les parets de la casa, d'una casa que n'hi havia ahí, encastava la forma de les casetes. Casetes on ficaven els morts. I nosaltres jugàvem allí, mira, també se'l duia al museu allà a jugar. Però que ni les mares mos dient no aneu, no, anàvem. I nosaltres apujàvem dalt a veure a la fontissa, que estava a la porta, però al costat de la iglesia. I quants anys tenies ahí? Ui, jo tindria 5 anys o... I te'n recordes? Jo me'n recordo, sí. I així al cantó, on està la casa esta, que és de Sant Jove, això seria la societat. I quan jo era xicoteta, perquè així Quart era agrícola, Quart era molt agrícola. Això quan va néixer era industrial, Quart era agrícola, de l'horta. I entonces se pagava, la contribució era, si tu, per exemple, collies fesols, pues tenies que donar una medida de fesols a l'Estat, o querelles, o el que fora. I per medir els fesols, se medien en una cosa que vosaltres no coneixeu, que seria una barcella. Barcella és una caixa quadrada de madera i té 2 agarradors. Entonces l'omplien i un palo que fa tirava el que sobrava i era una medida. I en València n'hi ha un carrer que se diu la Barcella, que és molt interessant que quan aneu a veure-lo, perquè està, mira, darrere de la catedral de València és on està, doncs hi ha un lateral entre els pacadís com si anaves a entrar a la catedral per la porta lateral i se passa per un carrer que té com un arc. No haureu passat per ell? Sí. Bueno, doncs fija't a mà dreta en la paret i veuràs una Marsella en la paret, que està posada. Està feta de pedra, però la figura completa en la paret. I diu, calla la Marsella. Això és una cosa que no sabíeu. Se media no se media per quilos, se media per Marselles. Bueno, ja és una altra cosa. Què més? Com eren els comerços i les tendes a Quart? Doncs eren xicotetes, bueno, n'hi havia l'hostal, que era uno que era enfront de la Casa de la Cultura, que n'hi ha una finca que han ficat ara d'Esteticien, ahí això era el més gran que n'hi havia. ¿Qué venían ahí? De tot, venien de fiambre, venien arròs, fesols, tot això, de menjar. Bueno, i n'hi havia un altre, que era així en la carretera, en el casino, però allà on està el camp barese, o com se diu això que se talla la carn? No sé. El kebab. El kebab, això. Ahí, un poc més per allí, ahí n'hi havia una altra tenda, també de lo mateix.
I carnisseries n'hi havia, claro. Hacia el Xirat n'hi havia una i al costat de la Casa de la Cultura n'hi havia una altra. Un muntó. I en què treballava la gent, normalment? La gent a 5 quarts de l'horta. A 5 quarts era molt agrícola, però anaven a Manises també a treballar molta gent de quart i anaven a peu. Anaven i tornaven a peu a treballar. De quarts anava molta gent. I a 5 quarts, pues, així d'indústria, jo no me recordo què n'era. I vostè on va treballar? Jo? Jo no treballé, estigui uns anys treballant en una tenda en València, enfront del Mercat Central. La tenda de roba o...? No, de comestibles, que se dia el sol. El sol, Què passa? I quan venien el temps de les panolles, del maïs, quan venia el temps del maïs, pues què passa? Mira, a lo millor si érem així, no? Un grup d'amics i dient, voleu que anem a casa de fulano que esta nit anem a pelar panolles i duien un carro de panolles i les deixaven l'entrar dins i tots els amiguets i tots anàvem a pelar i s'eixia una que tenia el gra roig és groga, la daxa és groga, però eixia una a les 1000 que era roja. I aquesta roja servia per fer roses, per fer les roses, les palomites. Però què passa? Que si li eixia un xic, podia besar a una xica. I anava corrent per allí, ja, mira. Era una juerga. Això quants anys tindríeu? Ui, pues 6 o 7 anys. Sí. I en l'horta hi havia sèquies? Sí, tot de sèquies, tot. Mira, nosotros teníem, ahora, comentadillo que teníem a esta part lo que era el tren passava per ahí. Ahí teníem un camp i així un altre, i així el tren. I per baix del tren, o sea, per baix de lo que era la via del tren, n'hi havia com un pontet, ja veuràs, com un pontet perquè passara l'àvia. Era la sèquia, però per dalt no podia ser perquè passava el tren. Entonces havia com un túnel xicotet i passava l'àvia. I ja veuràs. I nosaltres teníem ja machoretes ja. La meva germana eren 2 germanes. I teníem molts amics manisseros, molts. I quan venia el tramvia, que entonces n'hi havia tramvia, quan venia el tramvia s'amagaven en el pontet perquè no mos veuen. Ai, que mos veuen els xics ahí! Perquè mon pare mos feia, mira, a collir tomates, Mon pare no tenia xics, eren 2 xiques, i mos feia anar a l'horta a collir tomates i tot, i nosaltres perquè no mos veien els xics que passaven en el tramvia. Quan venia el tramvia s'amagaven en el pontet aquell. I es ballaven ahí? No, però quan no passava l'àvia. Però quan hi havia sèquies i l'àvia venia clareta, perquè venia del pou, dels pous que n'hi havia. En quart, l'àvia se podia hasta veure. Era una àvia clara, límpia. No com ara, que... Ara hi ha molta contaminació. El fem, antes era el fem que se feien les cases, si tenien un cavall o teníem animals, però ara tots són químics i coses que no... I recorda els noms de les sèquies en la cisterna? Jo me recordo, així baix, passava una sèquia que se deia el Faitanar. La sèquia del Faitanar. I ahí agarràvem nosaltres per jugar, perquè jo he conegut sempre àvia, en el grifo. Però per jugar agarràvem i ahí hi havia una sèquia i anàvem a llevar, allà les xiquetes, era el joc. El Pla Sud, se'n recorda? El riu, anàvem a nedar al riu, quan eren xicotetes. Però, ja després jo ja me n'anio, no? Ah, clar. Però jo ja tenia... Bueno, jo me casé als 20 anys. 20. ¿Y es casada así, a Valencia o allá? No, así una boda, que una boda, entrats en la cola hasta allá, y todo el poble, que veure per què se casava.
Ai, que se casa un americà, que pensaven que jo, pues, I com el va conèixer? Pues, de casualitat. Ara, nosaltres anàvem a berenejar a Altea, en estiu, i ell tenia una cosina en Altea, però ell era de Benissa, nascut en Benissa, però vivia allí molts anys. I vingué per passar uns dies a veure la família, i ahir me conegué. Un amor d'estiu? De vacances, un amor de vacances. Això, de vacances, i me quasi me n'aní. Estaria mi pirula, perquè això, la mare no volia. Dic, pues no me casen ell, no me casen ningú. Au! Bueno, la qüestió que no. Ja també hi va haver un problema. Perquè, un problema no. El meu padrí, que jo, on anava al TEA, la casa era del padrí meu, ell visqué molts anys a Mendoza, que està en l'Argentina. I ell se'n vingué, després de la guerra, no, en la guerra se'n vingué, ja s'ha mort fa molt. I este xic, este home, venia d'aquest poble mateix, que era Mendoza. I ahir, al saber que ell venia d'allí, i això, pues, feu molta amistat, que a la final, mira, jo he estat en el poble més lluny del món, jo. Ja, si voleu, us ho ensenyo. Se diu Ushuaia. En la Patagònia, no heu sentit dir? Ushuaia és l'últim poble del món. Està al Polo Sur. Té fotos? Claro. Tinc fotos i a part tinc un diploma que ahí te'l donen, en la Ushuaia, en ese poble, entres i quan te'n vas te donen un diploma como que has estado en el pueblo más austral del mundo. ¿Qué ves? A vos ensenyaré el diploma. Anem a tornar a lo del riu. Què li sembla la desviació del riu, en general? Bueno, que això ho he conegut també jo. És que van haver moltes inundacions. Sí. I a la final feren el projecte este del riu. Perquè el riu anava d'ací, de Quart, anava per Mislata fins a agarrar a València. Que era on està ara el paseo que n'hi ha baix de... Quan estàs en València no n'hi ha un jardí, claro. Sí. Això era el riu. Sí, el que ara és un parc. Això que és un parc era el riu. I entonces, al desviar-lo i ficar-lo per ací, això ho han clausurat i han fet el parc. I què li pareix? Però era el riu este, el Túria. I què li pareix, això? Pues a mi me pareix bé perquè no han votat això. Tampoc ha hagut ninguna riuada forta, tampoc, després. Però jo he anat en una riuada hasta per ahí d'Àuia, d'allà per ací. Però encara no estava fet. Encara no estava fet. I vingué una riuada i anàvem, jo venia de treballar i anava en un tramvia que se deia el 7. El 7 anava a Mislata. I quan arribem a Mislata es comença a vindre l'Àuia i vinguérem un grup a peu, tots agarrats, un de l'altre, i quan arribàrem per ahí, per on està l'hospital militar, l'Àuia mos arribava per ací. I ala, hasta que arribàrem. Així com està més alt, no. Quants anys tindríeu? Ui, doncs tindria jo 16 anys o així. La nostra edat d'ara. La de vosaltres. Mare meva. I com afectarà al poble la desviació del riu? Com ho va acceptar? Com ho va acceptar? Sí, no, com li va afectar al poble? Afectar? Sí. Jo crec que no. Perquè afectar... Així, a la final així està el riu igual, el mateix. I com va canviar la relació amb València? No, el que passa és que separaren a Mislata, ara estaria junt. Això que està a Manises i Quart, ara estaria a Mislata i Quart. Però que no sé jo de problemes... No. I com va afectar a l'Horta? A l'Horta, bueno, l'Horta és que ja no n'hi ha. S'ha fet tota indústria. Mira, jo teníem un camp al costat de la Coca-Cola i han fet la Coca-Cola, l'han agarrat, la Coca-Cola. Així també posa com va afectar a la seva vida, però no... Ah, a la vida? No, doncs no.
no me feu problema perquè jo en aquella època ja me n'aní i ma mare vivia, ja era major, tampoc era per anar a l'horta. L'alquilàvem, teníem temporades de deixar-lo a alguno de quart i mos donava algo o mos duia verdura de la que fèiem, però ja no se podia viure de l'horta. Ja amb les innovacions i tot. Vale, anem a canviar de tema. Apagar-lo. Vale. I com es divertien? Hi havia cinema, teatre, jocs? Així hi havia un cine que era on està Mercadona i jo ja era més majoreta. Quants anys, més o menys? Pues quants anys tindria, almenys 20 anys o no per ahí. Ahí on és el Mercadona, ahí hi havia un cine, el cine Vider. Ah, sí? Que n'hi havia. I antes d'ahir, antes de ver el cine ese, en este carrer recte, y en la carretera, ahí está on està la casa de deporte, ahí n'hi havia un cine també. També, hi havia dos cines a Quart. I després, en el casino, que han fet ara el teatre, això era teatre també, antes, però era distint. Ara van fer nou. Ja, tot nou, tot nou. Ens han explicat que als anys 50 i 60 va arribar molta gent de Castella, Andalusia i Múrcia. Sí, però jo me n'aní d'ací. Ah, sí? A on anar? Jo me n'aní a l'Argentina. Argentina? Jo he estat 10 anys vivint a l'Argentina. I això? Sí, perquè vingué uno, se enamorà de mi i me casé i me n'aní. 9 anys en Argentina? 10. I tinc un fill argentino. Que bé, i està així a Quart o allí? El meu fill ara, ja és casat i tot, el meu fill estava així, però ara viu en Calp. I treballa en Denia Javea. És inspector de costas, va per la costa, mirant el que està bé, el que està mal, i el que està mal ho diu. I ho veu? No, ell treballa per l'Estat. Ell, si veu per exemple, una roca que se va caure o algo, pues ell li fica una nota, ho envia al Ministeri de la Marina d'Alacant, i un dia a la setmana a Alacant a dur les notes. Ell treballava així, en la Marina no treballava en l'aire, treballava en marines, allí. I després de estudiar per passar-se'n a la Marina. I està a la Marina. Que bé. Però aleshores de la gent que venia de Castella, d'Andalusia i Múrcia, vostè va estar així? Sí, no, jo conec molta gent que es començaren a vindre, que així eren quatre, i eren quasi tot família. Eren poca gent. I per què venien? Perquè estaven molt mal. La postguerra, s'havia acabat la guerra i no tenien pa mitjà ni pa... Doncs en venien perquè sí, que així n'hi havia, per almenys. En Madrid, per exemple, estaven molt mal, perquè nosaltres, a lo millor per comprar-se un tratge o això, no podíem, però menjar no ens faltava. I aquesta gent que venia és que volia menjar. I de què treballaven? Quan venien, doncs treballaven així, se ficaven en manisses, i després estava el cano, i anaven col·locant-se com podien. I la majoria de dones, de xiques, d'ací anaven a València a servir. La majoria de xiques jovenetes era servir de servicio, pero de 12 y así años, no te creas. La meva àvia va ser serventa. Agarraven per tindre xiquets, per cuidar crios o això. Ara anem a preguntar de l'horta. Una altra cosa. Anem a lo que anem. Sí, ja, això és per acabar. Parlem de Quart, el present de Quart. Ara. Com ha canviat el poble des que vostè era xicotet o va tornar d'Argentina? Dona, ha canviat molt. Ha canviat, però... Què vols que te diga? A mi m'agradava més antes. Érem com si fossin família tots. Ja sí, el que digueres de que eixeu a jugar al carrer... Mira, agarràvem el bocadillo de sopar i eixíem al carrer, a la porta, totes les veïnes, la porta a huerta. I en vez de dir senyora fulana o senyora mengana, diem
tia Maria, tia Folan, tia Paquita, tia... Tots eren ties. Tots eren més familiars. I les portes obertes, la clau en el pany. Deixàvem la clau i anàvem a comprar, tornàvem, ja. Clar, tots eren de Però confiança, sin ara problema. ja... ¿Y qué queda del pueblo que usted recuerde? Que queda de antes, pues no sé, queda l'Ajuntament que l'Ajuntament jo no l'ha conegut, però l'Ajuntament no era ahí. Ah, no? Era enfront de la Casa de la Cultura. Enfront de la... Quan estàs en la Casa de la Cultura, Sí. mires enfront i està la tenda ixa que t'he dit jo, que antes Sí, era està esta. eficient. Pues al cantonet al cantó, antes de girar esa revolteta que n'hi ha, Sí. això era l'Ajuntament. La tenda on es veuen El- làmpares i tot això? Làmpares, no. Vale, les làmpares. Ah, Te'n ves per així, quan te vingueres per al poble, sí? a l'altre cantó, Ah, al del cantó de les làmpares no, Sí. a l'altre. mhm. I un edifici de 2 pisos, això era l'Ajuntament de Quart. Però no ho ha conegut jo. Ah, la van canviar abans de... O sea, que seria de antes de la guerra. Mm, Però està escrit que és l'Ajuntament. Ahí. que bé. Allà. I com ha canviat la forma de viure de la gent? Ui, però el 50% antes. Antes te dic, érem tots com si fossin família i i tampoc s'eixia de nit a les 9 per a casa. Mm. A les 9, tot el més tardar a casa. I quants anys, ja des de ben xicotets vos deixaven, en veritat, sortir a jugar als 5 anys i tot? No, els anys a la porta de casa sí, en un baló o en una peloteta, i nines, o què, que no teníem nines, bueno, nosaltres sí, però n'hi havia que no. I se feien nines elles de draps i això fent una nina. Que bé, que bé, que bé. I com pensa que serà Quart de Poblet quan nosaltres siguem grans, dins d'uns 20 anys o... Com serà? Mm. Pues jo què sé. Com pot ser? Millor, pitjor... Pitjor, perquè ja de quart ja no n'hi hauran. Sí que n'hi ha. De quart tots els que venen estan benvinguts i tot. I bé. Però fills d'abuelos i d'abuelos de quart ja no. Ja. N'hi haurà poquets. I I les costums del poble se van perdent. quines eren les Perquè costums? mira, ara comparació, mira, jo no dic per les de fora, que és S'ha de... dit que la indústria era més forta a Manises que a Quart, però a Quart n'hi havia. Indústria sí no n'hi havia, perquè sí que n'hi havia, de l'horta, però si n'hi ha indústria de fàbriques i això, jo no me'n recordo. I Havia una fabriqueta, n'hi havia la fàbrica de la seda. Mhm. La seda On estava? estava proper d'on estava el tanatori, per ell. N'hi havia una fàbrica de seda. Però jo més una altra fàbrica de ceràmica, però de poca cosa. A nosaltres ens han dit que hi havia fàbriques de ceràmica, ratxoles, les recordo. Ah, bueno, això sí, però de ratxolars, on feien els taulells. Sí, hombre. Ahí, al costat de... Quan s'acaba l'ermita, que lo que eren els locos, la casa ella, que n'hi ha... Mira, no has vist una casa... En l'ermita no n'hi ha una iglesia. Sí, Mirant per allà no se veu un edifici que està tancat. sí, manicomio. Això era el manicomio. Mhm. I darrere del manicomio, darrere n'hi havia un ratxolar, que ara són finques. Un ratxolar que era que feien taulells per fer finques. I de les antigues drassanes Elcano i les empreses Refracta i Turegano. Bueno, això estava ahí. Bueno, però això ja no era de quan jo era xicoteta, era després. Ahí on està la biblioteca, això era Refracta. I ahí n'hi havia una fàbrica que feien els taulells refractaris, que era per forns, que aguanten, i els ladrillos aguanten el calor, això per les fàbriques, per forns.